Hola, benvinguts i benvingudes al Debat Obert. Com ja saben, Canal Terrassa Vallès vol que aquest sigui un fòrum per debatre l'actualitat de la nostra ciutat des de la perspectiva dels grups municipals que formen el nostre consistori. De les nombroses qüestions que es van tractar al ple de març, nosaltres ens hem fixat sobretot en dues que són les que volem debatre avui. D'una banda, la decisió del ple de donar suport a la campanya Per una Catalunya Social i de l'altra, l'afirmació per part de l'alcalde Jordi Ballart que no posarà pals a les rodes a una consulta legal si és que finalment s'acaba produint, com està previst, el 9 de novembre. De tot plegat, en parlarem amb els nostres convidats, que avui són el senyor Amadeu Aguado, del Partit dels Socialistes de Catalunya. Benvingut. Moltes gràcies. El senyor Josep Rull, de Convergència i Unió. Benvingut. Moltes gràcies. El senyor Gabriel Turmo, del Partit Popular. Benvingut. Hola, què tal? I finalment el senyor Manel Pérez, d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Benvingut. Gràcies. Abans, però, de comentar aquestes dues qüestions que els avançava, voldria que féssim una referència a Adolfo Suárez. Aquest dilluns es va celebrar un funeral d'estat. Ell va veure's abocat a dimitir, però paradoxalment ara tothom sembla que vol reivindicar una mica el seu llegat. Amb aquella perspectiva que dona el temps, quina valoració farien de la seva figura política, senyor Aguado? Bé, és veritat, eh? De moment, doncs, que malauradament ens deixa Adolfo Suárez, doncs, hi ha com una manifestació d'estima, doncs, oportuna i evidentment, diguem-ne, corresponent amb la figura que va ser el primer president de la democràcia a Espanya. Però també és veritat que, malauradament, la malaltia que patia el senyor Suárez, doncs, la seva vida es anava pensint, no? I d'alguna manera no hi havia aquest debat, no s'ha dosificat aquest debat, no? D'alguna manera, en el moment que ens ha deixat definitivament, doncs ha sortit aquesta valoració. Home, valoració que hem de considerar des de la distància del temps i des de l'estima, doncs, que ha sortit aquests dies, doncs, home, és el primer president d'aquesta etapa democràtica a l'estat espanyol. A més, és una de les persones claus, no dic que sigui l'única, però de les claus, doncs, que fan anar la transició cap allà on realment vol la majoria, tot i que a la distància dels 30 anys també és una transició que calia en aquell moment, però ara potser en cal una altra, però bé, en definitiva és la persona, doncs, que li posa noms, cognoms i cara, doncs, a començar a obrir portes, a entrar aire fresc amb les estructures d'un estat que sortia d'una dictadura i instaurar una democràcia, doncs, que és la que estem gaudint ara i que d'alguna manera, si tot allò que dèiem és perfeccionable a través d'una reforma d'una Constitució actual, però que ell en el seu moment també va saber liderar, doncs també és d'alguna manera premiable el fet de que en aquell moment es va fer el que s'havia de fer, no discutint el que es podria fer ara, però és la persona, com dic, va posar a la cara noms i cognoms i, diguem-ne, va fer possible això. Després hi hauria molt a dir, doncs, com dimiteix, què és el que passa, però en definitiva ens quedem, almenys per la nostra part, amb el que fa aquest tros de la història, no? Liderar i ser persona clau en la transició i ser, això és irrefutable, el primer president de la democràcia. Primer per designació i després per votació. Molt bé, senyor Josep Rull, breument, sisplau, en aquesta primera intervenció. No sabria si qualificar-lo com el pare de la democràcia a l'estat espanyol o la llevadora de la democràcia a l'estat espanyol. Sigui com sigui, el seu paper va ser crucial, va ser determinant. Hi ha tres fites molt, molt rellevants. La primera, quan des de dins és capaç de desarticular l'anterior sistema i aconseguir aquell acord de les Corts franquistes d'autodissoldre's, per entendre'ns, de fer-se l'eutanàsia. Per tant, calia un nivell d'audàcia, de capacitat d'assumir riscos. I després hi ha dos altres elements que són molt rellevants en el procés de la transició. Un primer pel qual també l'hem de recordar als catalans, que és el president que prèviament a la Constitució reincorpora la Generalitat de Catalunya, reinstaura la Generalitat de Catalunya i fa tornar el president Tarradellas. En aquell moment eren vigents les normes del Movimiento i agafen una part de legalitat, de legitimitat republicana i s'incorporen en un sistema jurídic que era el franquista. I això, evidentment, no és menor. Què suposa? Que si hi ha voluntat política es poden fer coses transcendents. I el tercer element, la legalització del Partit Comunista, que permet aplanar el camí cap a la Constitució. Per tant, és una figura absolutament rellevant i que, a mesura que ha anat passant el temps, ha anat prenent dimensió,
valor i en aquests moments, evidentment, que passarà a la història de l'Estat espanyol i a la història d'Europa, doncs, majúscules. Senyor Gabriel Tormo. Jo penso que qualsevol persona se la valora pels seus fets, per les seves accions i per la transcendència dels seus fets i de les seves accions. I com ha dit en aquest cas, i aquí sí que coincidia amb el senyor Rull, Adolfo Suárez va tenir un paper determinant per fer possible la democràcia a Espanya i per la transició democràtica. Jo ja vaig comentar en el ple que com a fill de la democràcia jo mai tindré paraules suficients per agrair a Adolfo Suárez el que ha fet pel nostre país, per Espanya i per la democràcia a Espanya. I per tant, penso que el que cal en aquests moments, i crec que la seva figura i la transcendència de les seves actuacions ja estaven reconegudes, tot i que ara, doncs, en aquest moment, doncs, que malauradament s'ha produït la marxat, doncs, es produeix la reflexió més pública, però ja estava reconegut quin havia estat el seu paper, la transcendència del seu paper, i penso que aquí sí que és important, com a memòria i com a reconeixement, el paper tan important que ha tingut pel nostre país, els reconeixements públics, tant des dels àmbits de la política, però també des dels àmbits ciutadans. I en aquest sentit, nosaltres pensem que qualsevol municipi espanyol, i en aquest cas Terrassa, doncs ha de tenir actes de reconeixement públic, com els que nosaltres hem demanat, que hem demanat la màxima distinció de la ciutat pel senyor Adolfo Suárez, i també que se li dediqui un espai emblemàtic, perquè en definitiva és memòria del nostre passat, és memòria del nostre passat, i record també reconeixement d'una persona, el primer president de la democràcia, que ha fet possible, doncs, en definitiva, que estiguem on estem. No? I per tant, aquest reconeixement jo penso que és un deute que tenim i que és obligatori de responsabilitat fer-ho i que esperem que Terrassa ho faci, tot i que no ens queda clar si serà així o no. No sé si el senyor Pérez també ens pot aclarir una mica si se li farà alguna mena de reconeixement. Vostè introduïa el tema amb el funeral d'estat d'aquest dilluns, no? on capçalava el senyor Rouco Varela, on feia alguns comentaris, jo crec que de risc i d'una certa por, no? En boca del propi Rouco, no? O la presència del dictador Obiang, no? quan en el fons el que es volia remarcar d'alguna manera el paper que havia jugat una persona que des del meu punt de vista, doncs, jo crec que va tenir la capacitat de gestionar un moment força convuls, no? En la història del nostre país, quan ni molt menys es podia entendre que la democràcia, doncs, podia estar consolidada, no? O, en tot cas, semblava, doncs, que hi havia petites esperances. Jo crec que des d'aquesta perspectiva a mi em sembla que el senyor Suárez, doncs, va saber interpretar, va saber entendre que aquest procés no es podia encetar sense a les esquenes dels comunistes, a les esquenes de l'esquerra, de les persones d'esquerra d'aquest país, i per tant el reconeixement i la legalització del que va representar el Partit Comunista, per mi jo crec que és un element clau. I l'altre, i fora del marc de la pròpia Constitució, que ara no hi era, no? Donar-li aquest caràcter de legalitat a la pròpia Generalitat de Catalunya, no? En moments segurament molt complicats. I per mi també hi ha un tercer aspecte, no? Jo crec que tot això també és fruit del paper que el moviment ciutadà, que des de la il·legalitat, des de la clandestinitat, molts partits, moltes persones, doncs, van aquest reclam de la lluita contra el franquisme, i per tant aquest moviment antifranquista que d'alguna manera aboca aquesta situació una vegada, doncs, el dictador mor. No? Per tant, jo crec que és una figura que va saber gestionar. Ara el senyor Aguado deia no, sigui les parts fosques a partir del 23F, que segurament en algun moment o altre jo crec que aquest país es mereix, doncs, tenir tot el coneixement i la claretat, i ho dic a tall d'anècdota, eh? No sé el punt de veracitat d'això, no? Però sortia l'altre dia, doncs, un proper llibre de la Pilar Urbano on sembla que reobre el tema, no? Ho dic perquè jo crec que en el moment i en el paper que estem, doncs, crec que aquest país es mereix, doncs, tenir el coneixement i la transparència del que va ser el 23F. Molt bé, doncs canviem radicalment de tema, tornem al ple i a la realitat més immediata.
El ple de març va donar suport a la campanya per una Catalunya social impulsada per associacions veïnals, sindicats i entitats socials. Ho va fer amb els vots a favor del PSC, d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa, l'abstenció de Convergència i Unió i el vot en contra del Partit Popular. Què pretén aquesta campanya? Doncs els grans eixos: denunciar l'augment de les desigualtats, defensar els serveis públics essencials i criticar les polítiques neoliberals. Va ser Iniciativa Verds, Esquerra Alternativa qui va presentar aquesta moció. Què és el que els va empènyer a prendre aquesta iniciativa, senyor Pérez? De fet, aquesta és una campanya, és una mobilització que es concreta en una manifestació el dia 6, però que jo crec que porta, doncs, tot un bagatge d'expressions des de diferents plataformes, des de diferents organitzacions, des de diferents sindicats, etc. No? Aquí hi ha tot un seguit, la pròpia Confederació d'Associacions de Veïns de Catalunya, la Federació de Pares i Mares d'Escoles, la Plataforma en Defensa de la Salut, Comissions Obreres, UGT, per nomenar els sindicats més majoritaris, que el que volen col·locar un accent, doncs, escolta, doncs, volen col·locar amb l'agenda política com un element de prioritat el que és la quotidianitat per bona part de les persones d'aquest país, de l'Estat i de molts més altres països. No? I és, escolti, doncs, hi ha gairebé un terç de la població de Catalunya, doncs, té moltíssimes dificultats, doncs, per plantejar el seu final de mes, per arribar a tenir atenció sanitària, a tenir una educació de qualitat, a tenir un dret tan bàsic com és l'habitatge, que l'aigua o que la llum pugui circular amb normalitat, l'aigua calenta pugui circular amb normalitat a casa seva. Per tant, s'ha de dir, escolti, i això no passa única i exclusivament amb aquesta pobresa tan cronificada, sinó avui dia, doncs, famílies de la família molt més estàndard, de quatre persones, el papa, la mama i dos fills, doncs, amb uns ingressos de 800, de 900, de 1.000 euros, no és cap garantia de que no puguin caure en la pobresa. Per tant, davant d'aquesta realitat, davant de situacions que portem tot un seguit d'anys de polítiques, on de polítiques, siguin les del Partit Popular, siguin les de Convergència i Unió amb el govern de la Generalitat, que sembla ser, doncs, que el seu gran objectiu és la recuperació econòmica, la creació d'ocupació, etc. La realitat és que aquestes polítiques de retallades, d'austeritat, d'eliminació de drets, no han comportat la sortida d'aquesta crisi, sinó el que han generat és més precarietat, més vulnerabilitat, més pobresa. No? O sigui, per tant, davant d'un moment en el que el país s'està plantejant, doncs, aspectes de relació i, per tant, avançar més cap a elements de sobirania, el que està situant també és també volent drets nacionals sí, drets socials també. No? I aquesta campanya situa aquest accent. Hi ha un risc de pèrdua o d'aprimament del nostre estat de benestar i, per tant, anem a col·locar aquí l'accent. Senyor Aguadó, s'ho va haver de pensar molt el PSC per donar suport a aquesta moció o no massa? Gens i mica. No va caldre ni pensar-ho, perquè en aquesta plataforma que comentava el senyor Pérez, d'alguna manera, doncs, també hi ha un cert activisme per part de la gent nostra i de la nostra formació. No? Bé, li no creia el senyor Pérez, és veritat que en aquesta situació de crisi, i ja no parlem només de Catalunya, no?, sinó del món, hi ha gent que ho està passant malament. Parlant de la Catalunya social, doncs, estem situant-nos, com deia l'altre dia en el ple, en una Catalunya que se'n surt, que se'n va sortint, que se n'ha sortit, i una altra que no se'n surt. No? I és aquí on cal aquesta, diguem-ne, priorització, cal aquestes polítiques, diguem-ne, adequades per establir, doncs... Perquè en aquesta Catalunya que se'n surt i en la que no se'n surt, que són dues velocitats de país, podem afegir-hi aquella tercera velocitat, que és la marxa enrere, perquè en definitiva aquell estat del benestar que hem anat construint, la crisi, depèn de quines polítiques hi apliques, te'l destrueix, l'aixafes. Estem parlant, doncs, de la sanitat universal, de l'accés a la cultura, d'una educació lliure i de qualitat en l'àmbit públic, i això s'aconsegueix prioritzant allò que un govern, diguem-ne, creu que ha de fer, malgrat els recursos siguin majors o menors. Però tampoc és a major recurs, tu pots tenir, un país pot tenir més recursos, més ingressos, però si no aplica les polítiques socials pertinents, tindrà el país, continuarà tenint el país aquestes dues velocitats. I és veritat que en aquest debat, doncs,
que uns diuen de transició nacional, els altres de millora de relació, els altres diguem-ne d'immobilisme. El que és veritat és que descartant l'immobilisme hem d'anar a aconseguir aquest encaix de la Catalunya, la Catalunya nostra, tant la real com la social, amb la resta d'Espanya. No hem d'oblidar ni molt menys situar només el debat amb un marge administratiu o de futura urbanització territorial, sinó realment amb les persones. I la Catalunya social és la de les persones. La Catalunya, podem dir Catalunya perquè parlem del territori més proper, però podem parlar de totes les persones que ho passen malament. I en aquest sentit, doncs, també és una manera de dir que els governs que els toca governar, doncs, davant d'aquesta situació, no mirin cap a un altre costat. Diguem-ne que realment apliquin aquestes polítiques, que no són solament polítiques còmodes, és a dir, d'instaurar la cultura del subsidi, de dir no, és evident que una part d'ajut ha de ser-hi, per descomptat, quan parlem de PIR i altres elements, però que també ajuda a crear noves estructures de millor ajut per configurar aquell estat del benestar que ja gairebé el teníem a la mà i que veiem com se'ns escapa entre els dits. Senyor Rull, Convergència i Unió va decidir abstenir-se. Per quin motiu? Perquè a vostès els hagués resultat relativament fàcil votar a favor d'aquesta moció, no? No? No, si et llegeixes el manifest que dona suport en aquesta campanya. És a dir, nosaltres ens hi vam voler aproximar a través de quatre elements. Primer, la definició de l'actual estat de la qüestió, de la situació que travessa en aquests moments Catalunya. Segon, les causes. Tercer, el model de societat que es planteja. I quart, els instruments per fer front en aquesta situació tan complicada. Primera, coincidim amb l'anàlisi de la situació. La situació és molt, molt dura. Estem parlant amb un país amb un 22% d'atur, amb un nivell de pobresa excessivament elevat, amb un nivell de pobresa infantil que frapa molt. Per tant, no estem en una situació bona. Aquest és un element amb el qual hi podem coincidir i hem de veure com hi fem front. Segon element, les causes. Aquest document, aquesta campanya, ignora les causes. És a dir, diu, o n'apunta una, que és una mica, si em permet, audaç, no? Diu, tot això, totes aquestes retallades passen perquè el govern de la Generalitat vol que passin perquè retalla d'una manera deliberada. Diu, fantàstic, no? Ignora quins són elements de fons. I com a mínim n'hi ha tres. Primer, hi ha una situació de crisi econòmica que és duríssima, duríssima, que ha afectat no Catalunya, no Espanya, sinó el conjunt d'Europa i especialment el sud d'Europa. Segon element, ignora que Catalunya té un dèficit fiscal que és astronòmic. Astronòmic. Cada any el 8% de la nostra riquesa, el PIB, que vol dir 16.000 milions d'euros cada any, que vol dir 45 milions d'euros cada dia que se'n van a l'estat espanyol i no tornen ni en forma de serveis ni en forma d'inversions. Això no és menor. I tercer, una situació de la Generalitat de Catalunya absolutament devastada des d'un punt de vista de l'endeutament. Hi va un moment que et gastes molt més d'allò que et pots gastar. I al final, qui se n'acaba beneficiant són les entitats financeres. Qui se n'acaba beneficiant són els bancs, en els quals els paguem una quantitat d'interessos que són, diguem-ne, insostenibles. Perquè ens fem una idea, en el pressupost de la Generalitat per l'any 2014, la primera partida és salut, la segona partida és ensenyament, la tercera partida és pagament d'interessos. I per tant, què diuen els moviments progressistes de la resta d'Europa? Que la millor manera de garantir l'estat del benestar és ser prudent a l'hora de fer endeutament. És ser prudent a l'hora de gastar-se més de no pas allò que tens. Tercer element, el model. Nosaltres no podem compartir un model que diu, escolti, si et llegeixes la literalitat del text que dona suport en aquesta iniciativa, la mútua de Terrassa hauria de ser pública o hauria de desaparèixer. Doncs no ens sembla bé aquest plantejament, perquè tot ha de ser estrictament de provisió pública. En l'àmbit de salut o en l'àmbit d'ensenyament. No crec que Can Colapi o que Cultura Pràctica o que les escoles concertades de Terrassa siguin, diguem-ne, un element que hem d'anar fent desaparèixer. Al contrari, creiem que formen part també de la riquesa, un element bàsic de provisió de l'estat del benestar. I darrera qüestió, els instruments. Clar, en ple procés de transició nacional, quan acreditem que Catalunya no té prou eines per garantir l'estat del benestar, s'ignora absolutament el dret a decidir, s'ignora la reivindicació d'un ampli sector d'aquest país de tenir instruments d'estat, s'ignora, simplement. I per tant es fa com una mena de debat del no res.
molt centrat en la despesa i molt poc en els ingressos. I una darrera reflexió. A banda d'aquests elements que ens van impedir de votar-hi a favor, i amb això sí que estaria d'acord amb el senyor Aguado, diu no, quan hi ha diners, diguem-ne, no n'hi ha prou, és fonamental que hi hagi diners. Però hi ha una dada que no ens passi inadvertida. L'any 2007, abans que entrés la crisi econòmica, amb un 8-9% d'atur, aquí a Catalunya el 19% de la població estava sota el llindar de la pobresa. Aquest és el problema de fons, és a dir, que és el que va passar en un determinat moment, que els pressupostos públics creixien, que hi havia molt poc atur, però que no es va ser capaç de combatre un element estructural, que és la pobresa estructural en aquest país. En aquests moments estem al 21% de població en risc de pobresa. Insisteixo, l'any 2007 estàvem al 19%. I per tant, s'ha demostrat que aquelles polítiques no van ser capaces de transformar a fons aquest país. Potser perquè vam agafar un model d'estat del benestar antic, ignorant que la població s'envelleix molt més, ignorant que hi ha globalització, ignorant que hi ha les noves tecnologies de la informació, ignorant que hi ha un món, diguem-ne, en què la immigració té un impacte en positiu i un impacte també sobre l'estat del benestar, en determinats casos, en negatiu. Tots aquests elements simplement es van ignorar i es va agafar el model de l'estat del benestar dels països nòrdics, que va funcionar durant una determinada època, es va aplicar sense adaptar-lo en el nou context. Nosaltres reivindiquem tenir un nou estat per garantir l'estat del benestar. I aquest és un element que no es pot ignorar de cap de les maneres, i aquest document l'ignorava. Senyor Tormó, el grup municipal del Partit Popular va ser l'únic que va votar negativament aquesta moció. Ens pot explicar els seus plantejaments? Votar en contra per la forma que està plantejada la proposta de resolució. És bàsicament de contingut partidista i fonamentada o dirigida a la crítica de les polítiques, en aquest cas, en part del govern de la Generalitat, però del govern del Partit Popular, que no es comparteixen des de l'esquerra i que d'una manera absolutament demagògica relacionen amb la situació que malauradament doncs es troben moltes famílies del nostre país. Jo aquí penso que tots compartim, ells afirmen que nosaltres no ho volem, però això és mentida i és la primera en què s'ha de garantir l'estat del benestar, i la clau, feia en part referència al senyor Rull, és quines són les polítiques que possibiliten garantir l'estat de benestar, no? Dels serveis que són necessaris, aquells que són bàsics per la població, que no hagin aquestes dificultats, doncs que es pugui atendre tothom, etc. I per tant, hem de valorar també per què ens trobem en aquesta situació, que és un dels aspectes que la proposta de resolució obvia absolutament. Nosaltres pensem que hi ha dues prioritats, que a més també tenien que eren compartides a nivell de polítiques municipals, però també a nivell de polítiques de país, d'Espanya o de comunitat autònoma, com seria el cas de Catalunya, que és, en primer lloc, la promoció de l'activitat econòmica, que és la que genera ocupació, i aquesta és la millor política social que es pot dur a terme, generant ocupació, perquè en definitiva crea riquesa i solventes moltes de les problemàtiques que tenim, i per tant, en sentit contrari, la pitjor política social és aquella que destrueix llocs de treball, i després me'n referiré, les polítiques d'esquerra que ha patit Catalunya i que ha patit Espanya, i l'altra prioritat, la millora i el reforç de les polítiques socials. Jo penso que a nivell municipal, a més, en aquest sentit, nosaltres hem reconegut, i perquè amb aquestes qüestions, a diferència de les formacions d'esquerres de la ciutat, que sempre tenen l'interès partidista de les sigles per davant quan es tracta doncs, de reconèixer doncs, actuacions que s'han dut a terme adequadament, com així ho pensem en l'àmbit de les polítiques socials de Terrassa, hem fet aquest reconeixement, i no només això, sinó que hem demanat un major impuls d'aquestes polítiques socials. Per tant, dit això i compartint els objectius, llavors s'han de valorar la situació, les causes perquè ens trobem en aquesta situació. El senyor Rull també feia referència, hi ha hagut una crisi econòmica, les conseqüències de la crisi econòmica han estat molt, molt dures, s'han viscut situacions tràgiques, dramàtiques, es necessitaven reformes importants, perquè llavors no hem d'oblidar on ens trobàvem, tant a Espanya, resultat del govern
del PSOE com Catalunya, d'un govern tripartit en el que participava un dels socis de govern de Convergència i Unió d'aquests moments, no? Que és Esquerra Republicana, i de les polítiques que es van dur a terme, on no importaven els números, com moltes vegades ens critiquen, que diuen doncs, la dreta o el centre-dreta només els hi preocupen els números. Clar, els números són els impostos que paguem a tots els ciutadans i és fonamental l'equilibri pressupostari i que no es gasti més del que s'ingressa. I aquest seria penso que seria un dels punts per entendre la diferència de posicionaments, des del que són les polítiques que nosaltres defensem, com abans deien que la promoció de l'activitat econòmica ha de ser una prioritat per generar ocupació, on l'equilibri pressupostari és fonamental, que no es gasti més del que s'ingressa, on es busquin els equilibris per garantir precisament aquest estat de benestar, aquesta prestació de serveis. Quan això no es du a terme d'aquesta manera, quan no preocupa a l'equilibri, quan no preocupen els números, però d'una manera molt, molt simple, doncs ens trobem abocats en situacions com la que es va produir a Espanya o la del tripartit, que segurament el senyor Rull es podia extendre molt més en com es van trobar les finances de la Generalitat. Però de la mateixa manera que com es va trobar el govern del Partit Popular a Espanya, estàvem pràcticament a la bancarrota, gràcies al govern del Partit Popular doncs s'ha evitat el rescat i per tant estem avançant cap a la recuperació econòmica, que és la millor manera doncs, de reforçar i de millorar les polítiques socials. Avui, crec que era avui, s'ha iniciat una campanya des del Partit Popular que és molt significativa, que diu, si te preocupa el futuro, no dejes que se repita el pasado. Aquesta és una mica modo de conclusió, no? de la nostra reflexió sobre la proposta que va presentar Iniciativa. Aquí fa referència a una sèrie de polítiques que van deixar els calaixos buits, els calaixos de l'Estat, els calaixos de la Generalitat buits i sense diners, doncs indubtablement no pots desenvolupar polítiques socials o no pots desenvolupar buits, o garantir, no, o garantir serveis. Però en tot cas, un matís al que deia el senyor Rull, perquè ha introduït, com sempre, el que jo diria l'element de l'estelada, a nivell de Catalunya, indubtablement, sí. Les problemàtiques que podem tenir aquí doncs, són fruit de la inoperància i de la inactivitat o passivitat de gestió del govern de la Generalitat, que només es preocupa de l'estelada i ens hem de remetre els números. Des de que des de que estan governant, només s'han aprovat dues lleis aquí a nivell de Catalunya i, en canvi, el govern del PP, del Partit Popular, ha impulsat més de 120 iniciatives legislatives. Aquesta és la diferència de qui governa doncs per dur a terme actuacions, qui es centra en les prioritats, que en aquest cas és sortir de la crisi, i els que estan ancorats amb l'estelada, que només han aprovat en tota la legislatura dues lleis, que és prou significatiu per mostrar de qui és la responsabilitat. No és de Madrid, sinó és de qui governa aquí. Senyor Pérez, vostès des d'Iniciativa normalment posen l'accent molt en les qüestions socials, forma part del seu ADN. Vostès dirien que el debat sobiranista i el debat sobre les polítiques socials són paral·lels i tenen poc a veure? No, no. O precisament, diguem que bona part del debat nacional té les seves arrels en una insuficiència de recursos que caldria resoldre per desenvolupar polítiques més potents des del punt de vista social? Nosaltres, hi ha aquests dos grans corrents d'opinió, vostès? Nosaltres el que estem dient és, si anem a construir estructures d'estat pròpies, etc., en part s'estan desmuntant, però si anem a construir-les, anem a construir-les des d'una perspectiva i des d'una base social. Per tant, el que hem dit sempre és que aquí hi ha una correspondència entre drets socials i drets nacionals també. I és el que està remarcant, i ara posant l'accent en això. Aquest ple, el ple municipal, es va posicionar sobre el tema del dret a decidir. El que volem és que també hi hagi una defensa i una aposta i un posicionament polític per part del ple municipal en relació a la defensa d'un estat del benestar. Abans, quan feien menció al senyor Suárez i amb aquest inici de la democràcia, moltes persones que van estar lluitant en el moment de la dictadura, que van estar lluitant també per treballar, per construir millores i drets, ara aquestes que han estat molt actives veuen com es va erosionant, com es van perdent drets. Jo em referiré una mica al que el senyor Turmo deia, no, és que és una proposta de contingut partidista. Perdoni, si vostè diu que contingut partidista és parlar de la quotidianitat de les persones, descriure una situació que és real. Moltíssimes famílies no arriben a final de mes, moltíssimes famílies o persones porten a l'atur fa molts anys, han perdut qualsevol tipus de prestació, li estan tallant els consums més bàsics, són el segon país d'Europa amb la pobresa infantil més gran.
Si això vostè li diu partidisme, doncs benvingut, benvingut al partidisme. Sí, benvingut al partidisme. Vostè està dient, estaven intentant expressar el diagnòstic que deia o la situació que deia el senyor Rull. A partir d'aquí s'ha d'actuar. El que la ciutadania demana de la política i dels polítics, de la política, és que s'actuï davant d'una situació d'emergència i de drama per moltíssimes persones. N'hi ha d'altres, un percentatge petit, però que cada vegada és més ric. Hi ha un altre, un percentatge gran, que cada vegada és més pobre. Jo deia també abans, no és, si avui tenir feina i cobrar 800 euros, intentar pagar un lloguer, una hipoteca, mantenir els consums, no és valor suficient com per no trobar-te la pobresa a l'endemà. Però vostè deia, no, major impuls a les polítiques socials. Quines? Aquelles que retallen la llei de la dependència? I això és actuació seva, eh? Sí, actuació del Partit Popular. Quines? Aquelles que introdueixen la reforma de la llei de pensions o altres reformes laborals? Quines? Aquelles que endureixen l'accés a la desocupació? Quines? Aquelles que introdueixen molts diners pels bancs i no rescaten les persones? Vostè estava parlant de l'estabilitat. Aquella llei d'estabilitat financera que es va aprovar i que va modificar la Constitució, miri, amb una velocitat es pot modificar la Constitució, pel tema de l'estabilitat financera, que diu? I els acords suficients, diu, els consensos suficients. Diu, miri, i estic assenyalant, els consensos suficients. Què diu aquella, la modificació d'aquell article, que diu, cada euro que puguen tenir en excés de benefici anirà primer a pagar els bancs i no a cobrir les demandes de les persones. Això diu aquesta modificació de la llei d'estabilitat financera. Home, no es pot presentar vostè aquí com el gran defensor... Aquesta modificació de la Constitució. Sí, sí, parlo de la Constitució, de l'article 130 i pico, si no recordo malament. O sigui, jo no dic el pico per no errar-la. Clar, a mi em sembla... I després anem allò a la gran excusa, a la gran justificació, és que vostès no és que han deixat el calaix buit, l'han deixat ple de factures. Senyors de Convergència i Unió, vostès es presenten aquí com uns angelets, i vostès també van estar governant durant molts anys i també n'hi havia deutes, també n'hi havia calaixos, també n'hi havia factures, per un sistema que era el sistema de pagament, el model alemany, el mètode alemany, aquest doncs, que vostè acaba contractant amb una empresa i va pagant allò amb còmodos plazos a qui li acaba adjudicant. No? A més, sembla doncs, que tota aquesta actuació, doncs, jo li he repetit moltíssimes vegades, ha sigut per construir escoles, per construir hospitals, per facilitar la mobilitat, etc. Vostè ara em parlarà de la línia 9 del metro, perquè com que aquest tema l'hem repetit, per tant, els arguments ja ja ens coneixem. Es demanen intervencions breus i així serà més viu. Vostès no podien o no poden intervenir, sí, i li deia al ple que no costa cap euro amb el tema de la llei catalana de l'habitatge, el seu reglament per impossibilitar o per possibilitat l'expropiació forçosa temporal amb aquelles entitats financeres doncs, que desnonen a la gent, això ho poden fer. I si no, i acabo, hi ha una oportunitat d'or ara, que entrarà a debat en el Parlament, i vostè és també diputat d'aquest país, la ILP de la Renda Garantida de Ciutadania. Aquesta és una possibilitat doncs, per salvar i per corregir molts dels aspectes. Bueno, sí, perdoni, miri, sí, jo porto aquí... Vostè amb caràcter universal li porto aquí, per tothom 600 euros. Li porto aquí un dels elements... No li vull introduir l'element del pacte per la salut, que poquíssimes entitats i organitzacions que estan plantejant el tema del copagament. Però jo sí, li portava aquí un dels aspectes d'aquest manifest, que tant vostè criticava, d'aquesta plataforma pel dret social. Estan dient, perquè exigim que grans empreses i grans fortunes puguin o paguin més impostos i es persegueixin el frau i l'evasió fiscal. Abans situaven més ingressos. Doncs aquesta és una fórmula, aquesta és una de les possibilitats. No? Havia demanat la paraula el senyor Aguado. Sí, no, jo penso que és molt fàcil governar, dient que no pots governar, perquè el que t'ha precedit t'ha buidat la caixa. Allò del retrovisor. I que després... En el cas de Catalunya, és que el que m'ha precedit m'ha buidat la caixa i Madrid se m'ho queda tot. Escolta, vull dir, això una mica recordant una mica el Maura, que va dir
deixo de governar perquè governin els que no em deixen governar. O sigui, i després, davant d'aquest tema que ens porta avui, de la Catalunya social, home, és un foc encès, ho deia al principi, d'aquesta gent que no se'n surt. I a mi m'estranya que davant de l'hora d'apagar el foc, davant del foc que crema, hi hagi algú que s'absté i algú que no el vulgui apagar, diguem-ne, agafant-se les nanses del per què i qui ha incendiat. Lo primer és apagar el foc. Després discutirem i buscarem les causes, que aquí podríem discutir molt, però davant del foc no perdem el temps discutint les causes, que ja d'alguna manera ja ho hem fet aquí. Perquè en definitiva el que es demana és un canvi de model, de gestió d'allò públic. Perquè, esclar, i es deia l'altre dia en el ple, és que Madrid, per exemple, la Comunitat de Madrid no té el dèficit que té Catalunya. És que Madrid no va invertir en el públic Catalunya. Sí, es va invertir en escoles, en metros. Això és una inversió pública, és una inversió per la gent, per les persones. La crisi, a veure, si Espanya, si la culpa de la crisi hagués estat el tripartit a Catalunya i el PSOE a Madrid, jo no sé què fan tants economistes pel món radiografiant i analitzant cada dia. Tindríem la solució, però malauradament és que no és així, la crisi és global. I tot i així, doncs, es va gestionar allò que es creia gestionable. I tampoc és tan diferent el dèficit que hi havia quan el 2010 Convergència recupera la Generalitat que el que hi havia després quan Convergència el deixa després de 23 anys. Si fa o no fa, en percentatges és el mateix. Vull dir, no... O sigui, és que vostès van deixar un forat. Vostès van deixar, no un forat, no, no van deixar ni la caixa. I no és cap bestiesa. I dubto de les dates del senyor Rull, perquè em parla que el 2007 hi havia un 19% de la població llindada a la pobresa. No li vull discutir aquesta xifra, però m'agradaria posar-la en el seu lloc. I com que no tinc les dates i no em caracteritzo, diguem-ne, per utilitzar-les malament, és un repte personal meu de comparar, no el llindar de la pobresa real del 2007 amb la pobresa real que tenim a 2014. Perquè estem parlant de la Catalunya real. És superior a la dada. No juguin percentatges del 2%, senyor Rull, perquè vostè es volia excusar. Jo el que li estic explicant és que quan les coses anaven bé tenien pobresa i aquest és el drama. Home, esclar, sempre hi ha hagut un percentatge, però no la proximitat. No un 19%, això és una bogeria. Vostè ho ha dit, un 19%. Sí, sí. I ara en tenim un 21%, dos punts només. Però ja dic, no li vull discutir, perquè el fet no és aquest. Vol dir que la societat no ens acaba de funcionar. La gent no sortia als carrers manifestants el 2007 per la Catalunya social, perquè la Catalunya real en aquests temes n'era una altra. La d'ara és molt pitjor, molt i molt pitjor. I el que demanem és un canvi de model. Perquè és veritat que les polítiques de dretes retallen, però els assajos els fa el senyor Mas a Catalunya. El senyor Mas comença les retallades, fa els assajos, i el senyor Rajoy després els copia a la resta d'Espanya, amb la reforma laboral, que per el que deia el senyor Turmó, pel tema de promoció econòmica, ha sigut d'allò millor que ens pot passar. Ho hem vist amb les retallades a Catalunya. El senyor Mas deia que quan ell governés baixaria l'atur a la meitat, i no ho dic jo, ho deia el senyor Mas, i ara tenim un 25% d'atur. I jo no culpo el senyor Mas del 100% de l'atur, perquè, ho dic, de la mateixa manera que diem que la situació és global, governi qui governi. Però, esclar, amb polítiques aplicades d'una manera o de l'altra, fa que hi hagi més, menys pobresa, més priorització de temes i més accés a allò bàsic que necessita la gent. I el que no podem fer, i ho deia el senyor Pérez, en aquests moments que tenim un debat sobre la taula... La seva alternativa, quina és? El que no podem fer... Deixi'm acabar. Això no ens ho ha dit vostè. Deixi'm acabar. Deixi'm acabar. Una alternativa diferent. Sí, després li diré, però deixi'm acabar. Després li diré. L'apuntaré. Estem expectants. No, el que no es pot fer és defensar l'estat del benestar tapant-lo, buscant el benestar d'un futur estat. És a dir, si el debat és aconseguir un futur estat per major benestar, estem equivocats, si anem destruint aquest estat del benestar. O sigui, no podem fer estructures futures destruint-les. I vostès estan fent això. O sigui, estan sacrificant l'estat del benestar implementant el discurs que és millor un estat amb major, o sigui, un major estat, o sigui, un major benestar del propi estat futur. Vostè em deia, quines mesures... Escolti'm, ingressos. Només amb els ingressos, i això ho hem dit moltes vegades. Rendes de patrimoni. Priorització a les escoles. Escolti, per què vostès subvencionen escoles que fan diferenciació per sexes? Escoles que no vull dir d'on depenen. Escolti, vostè parlava d'escola mútua, no seria possible. És que una cosa és privatitzar
i aquí hi ha molt recurs quan privatitzes que no recuperes, molt ingrés que li dius bye bye, a externalitzar sota control. I vostès sempre hi juguen amb això. Perquè una cosa és externalitzar i controles aquell guany que hi ha, i l'altra és privatitzar i desfer-te'n. Miri si hi ha ingressos aquí per anar gestionant. És una manera de prioritzar si això, les polítiques si canviar, vol, és inaudit. I canviar el model, no és disculpi, inaudit. Disculpi. No és inaudit. Em permet un moment, parlem un moment, si em permet, de dades concretes. Diu, més impostos, molt bé. Miri, no estic dient miri, més impostos, eh? Miri. No estic dient més impostos. És bàsicament... Estic dient més ingressos, fixis, que és diferent. Fixi's, a Catalunya, impost al patrimoni. És una figura, és un impost cedit per l'Estat, i aquesta és una dada que vaig dir en el ple l'altre dia. El 45% de recaptació de l'impost de patrimoni a tot l'Estat espanyol es fa a Catalunya. Vol dir que nosaltres tenim el 42% de totes les grans fortunes de l'Estat espanyol? No. Però aquí, diguem-ne, nosaltres intensifiquem les polítiques fiscals que afecten fins i tot determinats entorns de les classes mitjanes. A nivell de les rendes més altes, en el marginal de l'IRPF, Catalunya és el país d'Europa després de Suècia que té l'IRPF més alt, justament per aquells que tenen més. Aquest és el tema. I vostès diuen, no, continuem. És que ja no tenim més marge. Ja no tenim més marge. Sí, és a dir, Catalunya, Catalunya en aquests moments és dels països a l'Estat espanyol, a la comunitat autònoma, que malauradament té la pressió fiscal més alta. I vostès, des de l'esquerra, diuen, no, continuem no incrementant, continuem incrementant la fiscalitat. Qui més té, és que això, més pagui. I això, més té, que no, més que no li estic dient. Que no li estic dient. No, li agafo dues, no, li agafo dues figures, que és l'impost de patrimoni, l'impost de patrimoni i, diguem-ne, l'impost de la renda a les grans fortunes, a la gent que guanya més, diguem-ne, a Catalunya tenim els tipus més alts. I aquest és un problema, i no ens en sentim gens d'orgullosos. Però aquesta és una situació, i vostès diuen, no, continuem apretant, continuem experiment. Esperi's un moment que jo no l'he interromput. No he obert la boca. I per tant, no. Disculpi, però ja el veia pel flanc esquerre, dreta des de la televisió, que venia amb això. Aquest és l'element essencial. I aquí diuen, no, l'actual govern, diguem-ne, està... No, en aquests moments ens estan en una crisi que la continua patint d'una manera molt dura un sector molt ampli de la societat. Però hi ha algunes petites dades que ens indiquen que comencem molt a poc, però comencem, i a Catalunya amb més intensitat que la resta de l'Estat, a veure la llum al final del túnel. Per exemple, Catalunya crea ocupació i crea ocupació neta. Si no hi hagués Catalunya, l'Estat espanyol destruiria ocupació. I per tant, teòricament, diu, no, és que Catalunya no fa... No, aquí estem creant més llocs de treball i estem combatent millor l'atur que d'altres territoris. Però amb una reforma estem laboral... Estem aconseguint... Reforma laboral, quan es van destruir? Quan es van destruir més llocs de treball a Espanya? Un lloc de treball van, que un treballador quan pobre. Quan es van destruir mateix, més llocs de treball a Espanya? Sap quan es van destruir més llocs de treball a Espanya? L'any 2008 i l'any 2009. No hi havia reforma laboral. Però amb percentatges molt superiors als que hi ha en aquests moments. Però el cert és que s'està creant ocupació i s'està reduint l'atur. Aquest perill està... Aquesta és una dada important. Segon element que és important i que l'hem de posar també en valor, és a dir, malgrat algú apuntava que davant d'aquest procés per demanar eines millors per servir millor la gent, hi hauria una desinversió internacional. Catalunya, en dades de l'any 2013, és la segona regió en termes econòmics d'Europa que capta més inversió productiva. No inversió financera, que se'n va... que arriba i se'n va, sinó productiva, que vol dir que es creen llocs de treball, que es creen, diguem-ne, factories, per exemple, Amazon, que s'implantarà aquí a Catalunya. Per exemple, l'ampliació de Port Aventura. Barcelona World. Per exemple, Barcelona World. Sí, parlarem, si vol. Que vol dir 16.000 llocs de treball. Vol dir bàsicament això. Per tant, estem avançant des d'aquesta perspectiva. I darrera reflexió, que és molt important gestionar adequadament. I vostè deia, nosaltres ens vam endeutar per fer coses. Al final, el problema és que la Generalitat s'endeutava per pagar despesa corrent, per pagar el funcionament ordinari, no per fer més inversió. I des d'un punt de vista d'aquests sistemes de pagament diferit, sí. La Unió Europea i Convergència i Unió en el govern de Jordi Pujol ho complia escrupolosament, deien, aquest sistema de pagament diferit, que vol dir utilitzar la forma d'hipoteca, peatges a l'ombra, aquest sistema alemany que vol dir que tu ajornes el pagament,
com a molt ha de suposar el 15% de la inversió. Vostès van arribar en el 45% de la inversió. Aquest és el problema, i després no hi ha capacitat per poder pagar això. I els interessos se t'acaben menjant i tu t'endeutes per pagar l'endeutament. Aquesta és la bola a la qual ens han abocat i afortunadament l'hem anat estabilitzant. Però això és una autèntica bogeria. La gent que ens puguin escoltar, tu dius, no, hem de reformar la cuina. Sí, però tu ho has de fer en uns termes que els diners que has demanat per reformar la cuina al final els puguis tornar, perquè si no vas fent la bola, fas targeta de crèdit per pagar la targeta de crèdit. Això és la situació que ens van deixar. Hi ha una paraula demanada, senyor Turmo? Per enllaçar amb aquesta part final de la intervenció del senyor Rull, perquè en definitiva el senyor Manel Pérez amb la seva argumentació està despreciant en certa manera, i ho dic amb carinyo, les bases de l'economia i dels números, que és una mica el que estava explicant ara el senyor Rull, i per això és necessari, nosaltres defensem polítiques de rigor pressupostari i d'equilibri, que són les que en definitiva possibilitaran després la garantia de la prestació i manteniment de serveis, perquè si una entitat, qualsevol, es va endeutant, al final, i ho estava expressant el senyor Rull, els interessos es mengen els recursos, i sense recursos no pots prestar serveis. Quines són les polítiques del centre-dreta o les polítiques liberals que tant critiquen? Són aquelles que el que busquen és un rigor numèric per controlar els recursos i que sempre hagin recursos per poder prestar aquells serveis amb els quals es té capacitat des d'aquests recursos. Aquestes serien les polítiques que ells diuen de dretes, serien les polítiques del sentit comú, de buscar l'equilibri. Sorprèn davant la ferotge crítica que fan tant des del PSC com d'Iniciativa, que des d'Europa, des de la Unió Europea, doncs s'estigui felicitant el govern del Partit Popular per les polítiques que ha estat emprenent, per les reformes tan necessàries, perquè aquí el que no hem d'oblidar és que quan el Partit Popular guanya les eleccions, i afortunadament, perquè ha estat qui ha impulsat les reformes que des de l'esquerra no havia intenció de dur a terme, Espanya anava a camí de ser intervinguda. I altres països han sigut intervinguts. I tots sabem quines són les conseqüències de la intervenció. La intervenció sí que podia suposar una rebaixa de les pensions. La intervenció sí que podia suposar que el col·lectiu del sector públic es reduït des d'un punt de vista laboral. La intervenció sí que suposaria un cop molt fort a les polítiques socials. Gràcies a les polítiques del govern del Partit Popular, que tant critiquen, s'ha evitat, i això és una dada objectiva, la intervenció d'Espanya. I les dades econòmiques, tot i que més macroeconòmiques, i sí que és cert que a àmbit d'economia domèstica doncs encara no hi ha aquesta percepció, que és la necessària i important, estan ja mostrant i il·lustrant que anem en el camí de la recuperació econòmica, que hi haurà creixement ja aquest any i que també hi haurà creació neta de llocs de treball. Per tant, els fets demostren que les polítiques que tant critiquen i a les que es basa la crítica de la proposta de resolució, que és una proposta de resolució fonamentalment crítica, el senyor Rull els convidava a plantejar quines són les seves alternatives. Si les alternatives d'Iniciativa o de PSC són les polítiques que va aplicar el PSOE a nivell d'Espanya o el tripartit a nivell de Catalunya, doncs, evidentment, sort tenim que està governant el Partit Popular a Espanya. Més intervencions en aquest sentit? Més aviat és una desgràcia, senyor Turmo, ho dic per la situació i pel mapa que hi ha al país. Jo m'imagino que les persones que ens han pogut escoltar davant de la descripció i de la llagrimeta aquesta de que, clar, és que no hi ha recursos... No, al costat d'això... Es creen llocs de treball... Al costat d'això, miri, jo pregunti vostè als 800.000 persones que estan a l'atur al país, als 5 milions i pico que hi ha en el conjunt de l'Estat, pregunti vostè al 60% del jovent que està a l'atur i que és dependent de la família, o sigui, no, pregunti vostè a aquella persona que ha sigut... Jo no li he molestat abans, només he mogut el dit i no he obert la boca. Amb això li dono tota la raó, i ara sap què? No li... Ara callaré. Li agraeixo. Vinga. No, o pregunti si vostè a aquelles persones doncs, que han sigut sí. beneficiaris de la renda mínima d'inserció i vostès han eliminat aquesta universalitat i han situat una percepció màxima de 5 anys. No, ho dic perquè... I al costat d'això, els que ens poden estar veient llegiran o han llegit a la premsa doncs, que Bankia ha tingut un nivell de beneficis superescandalós, aquella que va fer ús abusiu de les preferents, i al costat d'això doncs, Caixa Catalunya, i al costat d'això el Banc de Santander. Home, això tota costa molt tota d'entendre. Expliqui tota a la gent. I al costat d'això doncs, el Partit Popular doncs, està endurint l'accés a les prestacions per l'atur i ha fet una contrarreforma laboral que precaritza. O sigui, jo crec que
poca credibilitat tenen vostès justament quan el dia a dia i la quotidianitat podran dir doncs, que estem sortint de la crisi, que estem generant ocupació. No ho sé, això crec que a la majoria de les cases d'aquest país no arriba, no arriba. I el que estem dient, és que retallar drets, retallar drets empobreix i exclou. Retallar drets empobreix i exclou. I el que està situant aquesta campanya per una Catalunya social és dir, escoltin, estem amb un clar retrocés social amb aquesta etapa de transició cap a una Catalunya molt més lliure, etc. És el que està col·locant l'accent justament. Bon dia d'aquí, senyor Pérez. Teníem previst de tractar un altre tema, com és el de l'actitud que pugui adoptar l'Ajuntament de Terrassa en cas que finalment s'arribi a produir una consulta. Se'ns ha anat escolant el tema, i com que és un tema prou important, considerem que val la pena tractar-lo amb prou profunditat, que no és el que podríem fer ara. I en tot cas, com apunta el senyor Pérez, segurament tindrem temps d'anar-ne parlant. Gràcies a tots vostès per acceptar la nostra invitació i per compartir amb nosaltres les seves reflexions. I a tots vostès, gràcies per la seva atenció.